nois, com va tot? Bon dia. Hola. Hola, Carla. T'he portat els informes de la setmana passada. Vale, perfecte. Què, Raül, com portes el tema de l'ascens? Avui m'ho confirmen, però sembla que es van decidir per mi des del primer moment. Ah, vale, doncs, que tinguis sort. Gràcies. Què tal, Júlia? Necessites alguna cosa? No, tot bé, gràcies. Bueno, qualsevol cosa, fas un truc. Sí, sí, molt bé. Ei, Júlia, espera, que marxem junts. No, no, de veritat, és que tinc molta pressa. No, sí, jo ja estic. I què faràs aquest cap de setmana? Bueno, res especial. Ah, doncs jo faré una barbacoa a casa amb els amics. Si vols venir, estàs convidada. M'ho penso. Bueno, jo vaig ara a l'esquerra, eh? Sí, sí, jo també, sí. Vaig cap al mercat del costat de casa. Què? Res, res. Ja hi som, no? Bueno, si repenses el dissabte, et pots quedar a dormir, si no has de tornar a casa sola. Bueno, ja ho veurem. Com tu ho vegis. Bueno, millor marxo. En sèrio, tio? Tia, m'acaba d'enviar un correu al curro que al final li han donat l'ascens al xaval aquest que és un pesat. Al final, no sé, faig allò que vam parlar. Em sembla que ho acabaré fent perquè... no sé, tio. M'alegra que finalment haguem quedat. Sí, és que he estat pensant en tu. Ah, sí? Sí, em diràs que tu no. Bé, la veritat és que una miqueta. Però només pensant. Pensant en algú més, no t'enganyaré. I, bueno, ara que hi penso, podries venir a dormir a casa avui. Avui no puc, però em podries enviar un regal de bona nit. D'estar bé.
Finalment, hem decidit que el Raül no formarà part del nostre equip. I ens sap molt de greu tot el que ha passat. Hola, bon dia. Hola, bon dia, Júlia. Digue'm. No voldria ser indiscreta, però ja que hi ha una vacant al meu departament, m'agradaria saber si havies considerat la meva candidatura. Mira, respecte a això, et volia presentar el substitut del Raül. Passa, passa. Bones.